Probablement, i mirat a distància, hi havia un punt d'ingenuïtat en creure que pel fet de ser una societat europea al segle XXI, simplement amb el fet de que una majoria expressés de manera clara i contundent i reiterada la seva voluntat d'independitzar-se, simplement amb aquesta condició això seria possible. Ara, jo crec que el que ha passat després del 17 d'octubre resumeix totes les limitacions polítiques del govern català. El govern català va intentar evitar el 27 d'octubre i quan no va tenir més remei va d'alguna manera fer algun tipus de proclama de la independència perquè no tenia una altra solució, perquè no li havia deixat cap marge ni l'Estat ni ningú per fer una altra cosa. Després de l'impuls del 1 del 3 d'octubre havia de fer alguna cosa i al final doncs, va intentar fer tot excepte el que al final va haver de fer. Però un cop ho va fer, està clar que des del primer minut va tenir clar que no faria res per convertir això amb un intent que fos real. Jo crec que això mostra tots els límits polítics que ha tingut l'independentisme majoritari, no? I el propi govern català i les principals organitzacions que realment s'han basat en un discurs de llei contra llei, desconnexió, etc., que s'ha demostrat que era falaç. Jo crec que aquí veig com dos problemes amb la política de govern. La primera és que clar, tu estàs alimentant una dinàmica que la cosa quan arriba al final tu mateix ets incapaç de gestionar res. I les explicacions posteriors em semblen poc serioses, perquè si tu no preveies que l'Estat reaccionaria de forma autoritària i tal, és que no estaves entenent ben bé el que estava passant, no? Jo crec que el que va passar el 27 d'octubre va ser que, sota la pressió del carrer, que exigia la proclamació de la independència, i tenint en compte la pressió d'Espanya, que desbordava els límits del que es podia suposar que passaria en una democràcia el 2017 a la Unió Europea, el govern, i especialment el president Puigdemont, van prendre una decisió discutible i criticable, però diguem des de la, el que jo almenys la critiqui i la discutisc, diguem-ho així, des de la lleialtat i des del reconeixement a l'esforç que ells fan. Es va amenaçar directament a la població catalana i es va amenaçar amb morts. I que els morts recaurien sobre el govern català. El govern ha de vetllar per la seguretat dels seus ciutadans. I el govern, el que passa que és la dicotomia, no? El govern també normalment té el monopoli de la força. I aquí ve el cas de l'Estat espanyol. El govern espanyol té el monopoli de la força i va exercir el monopoli de la força sobre nosaltres i a més amb amenaces, i el govern català el que va fer va ser exercir el dret i el deure que té de protegir a la seva ciutadania. Però quan s'ha dit que el full de ruta no estava preparat per la violència o que no s'esperava el govern que l'Estat actués amb violència, home, això, l'autocrítica en tot cas la faria, això pot ser així fins a l'1 d'octubre. A partir de l'1 d'octubre, no. A partir d'aquí, el que sí que és veritat és que el full de ruta estava pensat per guanyar la batalla en termes democràtics, perquè estem dins del marc de la Unió Europea i d'un país suposadament democràtic. El que no estava pensat al full de ruta, no dic que no s'esperés, per això ho dic, no estava pensat en contrarrestar la violència. Per què? Perquè la violència, a curt, ràpid, només es contrarresta amb violència. I qui digui que no, doncs llavors, no sé, és a dir, la violència exercida es contrarresta amb violència. I aquest sempre és la línia vermella que vam dir que l'independentisme català no traspassaria mai. Això es fa llei contra llei, es passa de la llei espanyola a la llei catalana i no passa res, no, passes d'una llei a l'altra, si la primera llei admet aquest trànsit. Si la primera llei diu això que vostè fa és il·legal, entra el poder de l'Estat. És a dir, hi ha una frase de Marx al Capital, no, que és el capítol 8 del primer volum, que diu entre dos drets iguals és la força la que determina. Entenem que força no és només força bruta en un sentit militar, és força bruta i força política, perquè l'Estat sempre té la força, però aquesta força es pot utilitzar més o menys en funció del context polític. No? Aquest element de força bruta i força política és el que s'ha vist que és decisiu en un factor de crisi polític. Hauria sigut possible això, home, doncs de forma organitzada són possibles moltes coses, però també ara no vull gastar massa saliva dient que hauria sigut possible perquè ja som aquí, no? Hauria sigut possible una declaració de la independència l'endemà de l'1 d'octubre, clar que sí. Hauria sigut millor, home, jo crec que sí. I què tal després del 3 d'octubre? Home, encara millor després del 3 d'octubre, i això no va ser, per tant no vull gastar massa temps dient què, i per últim, això del 27, el dia de la declaració, hauria estat possible tenir tota la gent envoltant el Palau de la Generalitat i veure què passa. Clar que hauria sigut possible. Doncs bé, tampoc va ser. Un president de la Generalitat rep missatges de que si cal n'hi haurà una massacre,
pensar jo tindré sobre la meva esquena els morts i això tampoc deu ser gens senzill, i jo almenys només sé imaginar la pressió brutal que això deu posar sobre una persona en concret, no? És un govern que respon amb les seues persones. És a dir, diu, escolta, jo no vull que n'hi hagi violència al carrer, però a canvi la patiré jo. Em vaig a la presó o em vaig a l'exili. Hi ha un govern que decideix, legítimament en aquest sentit, no? Doncs que prefereixen imposar, no?, la calma, de dir, escolta, ens calmem, perquè el que no volem és que hi hagi morts al carrer, si és que hi hagués hagut alguna opció de que això passés, i malauradament, doncs, pel que ha dit el president, la Marta Rovira i els líders polítics, doncs això era una opció molt real que estava sobre la taula. Jo el que entenc és que, doncs, Angela Merkel li va dir a Rajoy, mira, que hi hagi morts, m'és igual, que hi hagi, m'és igual, però tu arregla-ho i arregla-ho ràpid. Arregla-ho i arregla-ho ràpid. Per tant, a l'1 d'octubre, mirant cap a l'altra banda, si hi hagués hagut la declaració d'independència plena amb la gent al carrer i esperant-ho, hi hauria pogut haver, crec, morts i que l'altre mirés cap a una altra banda, però la clau és ràpid, perquè això, perllongat en el temps, és una esquerda que diríem que no es pot tolerar. Germà Bel diu que van actuar amb massa paternalisme, que ens haurien d'haver deixat a la població defensar les institucions, que rendint les institucions no van deixar l'opció a la població de defensar-la. Bueno, a mi em sembla un argument seriós, em sembla un argument que s'ha de discutir i que s'ha de posar sobre la taula, però sempre vull matisar l'altra part. Que si el govern hagués decidit prendre algunes altres decisions, doncs s'hagués girat i hagués vist gent al seu darrere. Això estic convençut. El que està clar, perquè el govern ho ha dit, que ells no estaven disposats a assumir morts, això també, no? O més violència, no estaven disposats. Jo crec que el gran error ha estat d'això, de no donar la informació transparent dels escenaris en els quals ens estàvem exposant. Som molt positives, o sigui, tal com ha respost la gent, és que no podem posar-nos-hi d'esquena. És que la gent del carrer em respost, o sigui, superpositivament. Però la gent s'ha organitzat amb ganes, de manera superpacífica. La gent estava disposada a anar a defensar el Parlament. És que la gent estava disposada a anar allí a fer un cordó. Què ha passat aquí? Se l'ha infantilitzat. Que a partir d'ara tot el que passi sí que sigui transparent. Jo crec que és la informació transparent, organitzada, ordenada, òbviament, és el que fa que la gent se senti còmoda i se senti segura. Perquè la manca d'informació, per mi, és el que ha fet crear aquest estat d'incertesa i d'inseguretat. Segurament, molts dels membres dels CDRs, el que troben a faltar és que hi ha un moment que l'estament polític valora poc la força del moviment cívic. I, per tant, queda congelada la declaració de la República. No tenim tota la informació, no sabem ben bé què va passar per aquests despatxos, ni si, fins a quin nivell les amenaces de sortir al carrer i disparar van fer que els polítics fessin un replantejament i intentessin evitar la violència de l'Estat perquè no hi hagués més víctimes de les que hi va haver l'1 d'octubre, no? Ens tractin com adults, per mi és bàsic. Si hi ha riscos, no generem terror a la població, però diem, senyors i senyores, hi ha un seguit de riscos. Estem disposats a assumir-los col·lectivament? Estem disposats a assumir un nombre indeterminat de presos polítics i de preses polítiques? Estem disposats? Som-hi. Parlem clar, tractem a la població com a adults. El paternalisme en política és molt negatiu. És molt negatiu. El govern espanyol seguirà exercint violència política, judicial i a lo millor física? Sí. A curt termini la violència sempre guanya, sempre. Això hem de ser conscients. Però a mig i llarg termini, la democràcia i la voluntat de tot un poble, fixa't que et dic,
no de les seves elites polítics, la voluntat col·lectiva d'un poble sempre s'imposa, sempre, sempre. I tots els exemples de la història han acabat així. I avui en dia, i sempre, la injustícia no s'ha aguantat només per la força bruta. Sense la força bruta no s'aguanta, això està clar, perquè ho acabem de veure aquí i al llarg de la història. Però només amb la força bruta no s'ha aguantat mai, perquè si s'hagués aguantat només amb la força bruta no hi hauria hagut ni un avenç social mai, perquè la força bruta sempre l'han tingut els que manaven. Com és que hi ha hagut avenços? Hi ha hagut avenços perquè la força bruta sola hi ha un moment que es veu desbordada per aquesta força que ve de baix, per aquesta consciència de dir ja prou, i diem prou amb totes les conseqüències. És a dir, els estats es fonamenten en un binomi, en una doble pulsió, per una banda la coerció, que és un element inherent a l'existència d'un estat, però per l'altra també l'adhesió, la capacitat de generar un discurs o un relat que faci que la ciutadania se'n senti partícip. Només sobre la base de la coerció és impossible construir estats que tinguin possibilitats de prosperar, i més al segle XXI i més en el context europeu. A violència ens guanyen, jo crec que això no ho pot discutir ningú, a violència ens guanyen. Si ens enfrontem violentament amb ells, perdem, i te'n vas pel costat. És més llarg, és més difícil d'explicar, és més complicat, però si acaba funcionant, les bases sobre les quals hauràs fundat la república, ostres, són emocionants.